L'Estartit es prepara per la Fira de Pirates i Corsaris a les Illes Medes. Enguany celebren la seva 20a edició, que durarà 3 dies, el 20, el 21 i el 22 de setembre. El dia 18 i 19 de setembre ja començaran a escalfar motors amb dos tallers de manualitats pirates. Però no serà fins al dia 20 que hi haurà el gran gruix d'activitats. Des d'espectacles fins a animacions, tallers, actuacions pirates, mercats artesanals, visites guiades, exposicions i molt més. Una edició marcada per la gran quantitat d'activitats per fer i gaudir. El divendres 21 hi haurà la mítica nit de foc amb el correfoc, els Pirats del Foc, els Pirats de les Illes Medes, Return Batuca, els Voltors o el vaixell Aixa. I durant la resta del dia, moltes altres activitats, com el mercat artesà o el taller d'estampació de mocadors pirates. El dissabte 21 vindrà marcat per una sortida en vaixell, visites guiades, tallers, cercavila i un concert pirata a les 11 de la nit. I l'últim dia també estarà replet d'activitats per a tots els públics. Fins i tot hi haurà una donació de sang pirata. A les 8 del vespre del diumenge 22 finalitzarà l'edició amb un espectacle final.